i a la Lliga Femenina 2, l'Instituto de Fertilitat va guanyar el derbi mallorquí davant l'Andratx. Les palmesanes se van imposar per només 3 punts a un partit molt igualat i emocionant fins en el final. A falta de 4 minuts, l'Andratx guanyava de 3 punts, però 3 cistelles consecutives de ses visitants van donar la volta en el partit. L'Andratx va tenir la darrera possessió per guanyar, però no la va poder aprofitar. Volíem arribar a final de partit amb opcions, ho hem tingut i bueno, ells estan millors en el darrer i s'han dut el partit. I un any que ve jugam en el tèpic nostre en Murcia i ahí està la permanència. Ha sido emocionante, no ha sido un buen partido, pero ha estado emocionante. Yo creo que partidos de estos a todo el mundo les gusta jugar.